Ei, què passa? Sí, ja tenia ganetes de que arribés una nova secció de cinema i tecnologia aquí a Metadata, on avui tinc un propòsit bastant ambiciós. Intentaré fer feliç a tothom. Però Pol, això és impossible, és utòpic. Bueno, ja ho sé, però t'havia d'enganxar aquí al vídeo d'alguna manera, no? Vinga, let's go. Va, fora conyes, avui intentarem fer content a tothom. Per què? Perquè us porto una pel·lícula o sèrie relacionada amb la tecnologia per cada plataforma. És a dir, tinguis la plataforma que tinguis, tinc una recomanació per tu. I intentant que no siguin de les més típiques, que us pugui sorprendre i que no les hagueu vist. Així que vinga, no ens allarguem més i comencem per Netflix. De Netflix us vinc a destacar una sèrie anomenada Altered Carbon. Amb 2 temporades, Altered Carbon ens presenta una ciutat futurista, plena de llums de neo, gratacels infinits, intel·ligències artificials i demés, fent de la sèrie un ciberpunk policial. El kit de la qüestió és que, en la realitat que se'ns presenta, les persones poden viure fins a segles i segles o fins i tot ser immortals, gràcies a una sofisticada tecnologia que emmagatzema la teva ànima / consciència en una pila cortical, que en diuen, que pot ser intercanviada entre cossos. No cal mencionar, evidentment, que no se la poden costejar totes les butxaques. Per a mi és interessantíssima, de la qual no us en diré res més perquè crec que és una d'aquelles sèries que és millor entrar-hi sense saber-ne gaire. Però, per si us mola més la lectura, que sapigueu que està basada en una novel·la. Passem ara a Can Bezos. D'Amazon Prime Video us vull destacar sí o sí Upload. 2 temporades conformen aquesta Upload, sèrie que mai deixaré de recomanar, ja que és una d'aquestes fàcils de veure, agradables i alhora amb més capes de les que et pot semblar en un primer moment. És una sèrie còmica, el director ens ho avala, el Greg Daniels, molt conegut per estar al capdavant de The Office, la versió americana. Upload ens posa al davant la premissa de què passaria si les persones, abans de morir, descarreguéssim la nostra consciència / ànima, com Altered Carbon, però en aquest cas en una realitat virtual, que no cal que digui que no tothom es pot pagar. A través del protagonista, qui estava a la recerca d'acostar aquestes cares tecnologies a les butxaques més petites, mor en estranyes circumstàncies i la seva rica i superficial nòvia es fa càrrec de totes les despeses per descarregar-lo a la realitat virtual. Descobrirem així Lakeview, el luxós hotel d'aquest cel virtual. A través d'una petita trama d'investigació aventuresca ens n'adonem de tots els pros i sobretot contres d'aquest paradís que durà moltes sorpreses. Vinga, va, que això no para, HBO Max. A HBO Max hi podeu trobar Ready Player One, pel·lícula dirigida per Steven Spielberg i basada en la novel·la homònima, ens porta a l'any 2045, on tot Cristo ja viu més dins de la realitat virtual que del món real, que se'ns presenta bastant fet caldo. De fet, la realitat virtual es diu Oasis. Un dia, el creador d'Oasis mor, però abans ofereix la seva fortuna i el destí de la seva empresa al guanyador d'una elaborada cerca del tresor a través dels racons més inhòspits de la seva creació. És a dir, dins d'aquest Oasis, d'aquesta realitat virtual. Personalment, una de les coses que més em va agradar és que qualsevol que hagi jugat a videojocs, ni que sigui alguna època de la seva vida, s'ha volgut imaginar el futur d'aquests de la manera en què ho presenta la pel·lícula, la qual també dona constants picadetes d'ullet al món dels videojocs. A banda d'estar molt ben adaptada, perquè si la mireu és molt difícil adaptar una novel·la tan bé com ho fan. Què passa, Filmi? Doncs de Filmin has de veure sí o sí El Col·lapse. Minissèrie francesa d'uns 8 episodis rodats en pla seqüència d'uns 20 minutets de durada cada un. Ideal per maratons i doblada en català. Segurament és el títol que més em podríeu qüestionar que estigui en aquesta llista, sent la tecnologia la premissa que ens ocupa. Però justament va d'això, de la repentina falta de tecnologia, serveis, comunicacions. El Col·lapse bàsicament ens ensenya quines podrien ser les conseqüències si la nostra societat de cop col·lapsés. Com us comentava, falta de tecnologia, de serveis o de comunicacions. Els episodis són bastant independents entre si, tot i que hi pots trobar detalls i certes connexions entre ells. Finalment, l'últim episodi ens situa 5 dies abans del col·lapse per acabar de lligar-ho tot. Personalment la vaig veure d'una tirada i... Recordeu que hi és disponible el doblatge en català. Vinga, va, anem a veure què ens ofereix el bo d'en Mickey Mouse. Entre les recomanacions d'avui volia parlar també d'alguna pel·lícula així, doncs, més familiar i no massa coneguda, i quina millor plataforma per fer-ho que Disney Plus. Així que us recomano Ron Dona Error, que també la podeu trobar amb doblatge en català a la plataforma. En un món on tothom té un bibot, un petit robot mig assistent personal, mig amic inseparable del seu propietari, el protagonista, en Barney, que fins ara era l'únic que no tenia el seu propi pivot, aconsegueix que els seus pares n'hi comprin un que resulta tenir fallos per tot arreu. Aquest parell acaben forjant una inseparable amistat que farà que en Barney faci tot el possible perquè no acabi important el seu robot a l'esclafadora a causa de les seves constants pífies que sembren el caos per allà on passa. Ideal per veure en família, o no, jo a vegades les miro sol, m'encanta. I recordeu que hi ha disponible el doblatge en català. I de Movistar Plus, què ens recomanes, Pol?
Aquesta tenia dubtes si posar-la a la llista o no, perquè ja sé que us he dit que intentaria portar-vos recomanacions que no fossin massa conegudes, però quan l'he vist allà dic que ha de ser aquesta, ha de ser aquesta. Us estic parlant de la xarxa social, amb dos grandíssims com David Fincher a la direcció i Aaron Sorkin al guió, que es van entendre a les mil meravelles. La xarxa social ens explica el naixement de Facebook a través del seu creador Mark Zuckerberg. I no és la típica pel·li sobre un producte o cadena que la seva única finalitat és ser un anunci amb potes, que també. De fet, en aquest cas, els 3 Oscars, 4 Globus d'Or o els 3 BAFTAs guanyats l'any 2010 ho avalen, amb un destacable elenc d'actors i actrius com Jesse Eisenberg posant-se a la pell de Zuckerberg, passant per Andrew Garfield, Rooney Mara, Dakota Johnson, Justin Timberlake, Regida Jones i fins i tot Armie Hammer. És tan absolutament imperdible a tants nivells que me l'he deixat l'última per dir-te allò de surt d'aquest vídeo si no l'has vist i vés a veure-la ara mateix. 10 d'as. Ara l'únic que et queda és deixar-nos a comentaris si les has vist totes, què et semblen, si alguna t'ha cridat l'atenció i la veuràs, o si tu n'haguessis recomanat algun altre, que a mi això m'encantaria. Recomaneu-me coses, va. Si has arribat fins aquí, crec que aquest vídeo t'ha agradat i t'ha distret lo suficient com per deixar-li un bon like, que és absolutament gratuït, i ja si vols donar tot el suport a aquest contingut i estar atent a sempre que pugem un vídeo, subscriu-te al canal. Apa, ens veiem en un parell de setmanetes. Vinga, ciao!